Què passa, palleta? Benvinguts a un nou vídeo per al canal. El dia d'avui, com veieu, i després de diverses setmanes que sabeu que no he muntat contingut a YouTube perquè no tenia un bon vídeo o una bona idea que de veres volguera fer. De vegades, no? Que no se t'ocorris res o no tens una bona idea que vols desenvolupar i jo per muntar un vídeo que no m'agrada, no? O un vídeo forçat, evidentment no ho faig. Sí que heu tingut contingut per Twitch, que sabeu que estic prou a tope. I també heu tingut el meu contingut setmanal a la ràdio, que és de lo que venim a parlar en el dia d'avui. Per això he muntat esta coseta aixina, com que simulant un poc que estiguérem en la ràdio. El vídeo d'avui m'agradaria que vos ho prenguereu quasi més com un podcast que com un vídeo. No va haver cap locura de plano enrere, simplement va ser este plano estàtic i anem a estar parlant, ¿vale? Anem a estar conversant un poquet, anem a estar sentint-me i anem a estar... vaig estar contant-vos com ha sigut per a mi l'experiència de ràdio, per què em vaig clavar a fer ràdio, com ha sigut i tot. La primera pregunta de totes, potser és la més recurrent, o la que a algú se vos ocorre, i és, Aitor, per què ràdio, no? Per què has fet ràdio, no? La ràdio és un mitjà que s'està morint. No, venga, va, ja estan els típics, i seran els típics que diran això. Sempre està esta gent que va predeint coses com si fos així Déu. Quan va eixir la ràdio ja deien que els periòdics moririen, quan va eixir la televisió ja van dir que la ràdio moriria, i ara estan eixint xarxes socials i plataformes. Significa que la televisió va morir? Pues no té per què, és un mitjà diferent, un mitjà pot tindre coses paregudes, no? O coses semblants, però el format, com se fa, com se pensa un programa i totes aquestes coses és totalment diferent. Per això, que aparega un format nou que puga ser millor per al teu punt de vista que un ja, de certa forma, tradicional, no significa que vaig a substituir-lo i el tradicional vaig a desaparèixer, no? Pues com sabeu, jo estic estudiant comunicació audiovisual, una carrera que se suposa que va tocar tot un poc això, no? En certa forma cine, televisió, ràdio, mitjans de comunicació. I anem a ser sincers, en este primer any, i més amb el tema Covid i tal, és una molt bona raó per a deixar-te pràcticament sense fer res. És a dir, en la carrera, el que és pràctic, fem res. Un poc lamentable sent una carrera que justament és d'aquest tema, no? Però bueno, això és un altre tema que parlarem un altre dia. La cosa és que una de les xerrades que vam tindre cap a final de la carrera era d'un xaval que està treballant en Radio Televisió Espanyola i ens va contar que quan estava cursant la nostra carrera, en estiu aprofitava i anava al mitjà local del seu poble i aprofitava allí per treballar. I jo vaig pensar, ostres, jo vull clavar-me cap a este món de la comunicació, no? I tot això. Dic, per què no aprofiti l'estiu i ja que visc a Altea, soc d'Altea i així tenim el mitjà de ràdio Altea, ho aprofite? Perquè la ràdio és un format que m'atrau moltíssim, no? Que en certa forma m'avellia a descobrir i dic, és que m'ho posen de cara, tenim Ràdio Altea. Aleshores, per explorar, conèixer i experimentar, no? En el format, bàsicament vaig preparar una proposta, no? Una idea, que era, bàsicament, vaig dir, bueno, vull fer un programa setmanal d'una hora que no m'ocupi especial temps, no? Que no estigui tots els dies allà a tope treballant i pues que tampoc me siga especialment hiperdifícil preparar, no? Perquè el que jo volia era provar el format. Jo sé que me tire moltes hores parlant en Twitch, però pegar el xarrau i la xapa en Twitch és prou diferent a pegar-la en la ràdio. I aleshores volia provar, no? Per això vaig dissenyar, no? Un programa de ràdio d'una hora en el qual parlarem de xarxes socials, no? Tenint en compte que Ràdio Altea segurament s'hi ha escoltat en gran part per gent que no està tan habituada com nosaltres a les xarxes socials. Aleshores vaig dissenyar un programa que servirà com a iniciació, no? En les diferents xarxes socials, en què cada programa tractaríem i explicaríem des de zero una xarxa social i després faríem una entrevista o xerrada amb un creador, no? D'eixa xarxa social, però en valencià, per atraure referents de la terra. I així va ser, me van dir a tot que sí, els va agradar la proposta i van dir, pues anem allà. Bé, Aitor, com és la ràdio per dins, no? Com és tot això? Doncs bé, la ràdio no té especial supermisteri, no? Jo entrava allí i tenia una sala, que és la sala pues, on quan fan debats o xerren diferents gent tal, et posen a ell, jo tenia el meu micròfon, els meus cascos, i tenia enfront un cristal amb el que veia el tècnic, no?, que estava allà en tot el jaleo. Que encara que la ràdio sols sigui escoltar, sols sigui àudio, és molt important des de dins de la ràdio la comunicació visual, per entendre'ns amb l'equip i poder fer bé el programa. Jo allí dins entrava, me treia el meu portàtil, me treia el meu guió tècnic que havia fet, i en aquest guió que posava? Molt fàcil. El guió tècnic que jo feia i jo els donava per aclarir-nos entre els dos era algo així, en el qual bàsicament indique en quins moments va X capçalera, en quins moments va cada cançó, en quins moments va que li dic, posa la llista aleatòria en Spotify i ja està, en quin moment n'hi ha que tocarà el convidat, però bàsicament això, tots els timings, no? I en quins moments he d'estar jo parlant en el micro i en quins moments estic silenciat o en quins moments està la música i en quin volum i tot això. Però bé, esta era l'eina principal amb la que jo i el tècnic de so ens enteníem. A partir d'ahí, jo ja vos dic, entre amb aquest guió tècnic que també té el tècnic, el meu portàtil amb el guió que havia preparat, no? És a dir,
el contingut que anava a tractar en el dia, i els meus auricularets i dos botonets, que un d'ells era per a parlar amb el tècnic quan volia i que no se m'escoltava en la ràdio, i l'altre pues, per a parlar jo en la ràdio, no? Bé, Tori, com te prepares el contingut, no? Quina diferència, perquè això és una de les coses que vull parlar en el dia d'avui, la diferència que hi ha entre pegar una xapa en Twitch en directe, no?, a pegar una xapa en la ràdio en directe. I és que bé, en una plataforma com Twitch, el contingut tu no te'l prepares, el contingut te'l dona la gent. És a dir, tu comences a fer directe i el chat, no?, la gent que està escrivint i si estàs jugant a algun joc o fent alguna cosa, eix és el contingut que tu tens per a treballar. D'ahir és una improvisació total i pel general no tens molt més a preparar-te. Doncs bé, la ràdio és tot el contrari, el feedback no és instantani, el feedback ve al rato, quan tu eixes de l'estudi ja te trobes en algú que ha escoltat el programa de ràdio, i aleshores tot el contingut que vas a tractar has de dur-lo preparat, perquè clar, ningú va a comentar-te algo per a que a tu se te'n recorde, perquè clar, ningú va a comentar-te algo en el chat per a que tu te'n recordes ni res, no hi ha chat, eres tu, el micròfon, el tècnic i ja està. Aleshores, la primera part del programa que jo tractava la xarxa social des de zero, no? El que feia era, me feia uns apunts de les coses que no volia que se m'oblidaren, no? Que volia comentar sobre aquesta xarxa social, i d'ahir ja jo improvisava i pegava el xarrau. Però la segona part, que era entrevista, no?, una xerrada amb algun creador, no?, algun referent valencià, doncs ahir sí que tenia escrites tant el pàrraf d'introducció que li volia fer boniquet, com les preguntes que volia fer-li, encara que en alguna entrevista en algun moment he apuntat una ahir a mitjà que se m'ha ocorrit, o alguna per temps no l'he acabat fent, perquè en ràdio també és molt important el temps. En Twitch tu no tens hora, no?, tu pots fer tot el que vulguis, però en ràdio hi ha una graella, i si jo tinc el programa de 12 a 1 i a les 12 hi ha un butlletí informatiu que acaba a les 12 i 5, doncs jo tinc 55 minuts que he de fer el programa. No me puc passar ni un ni dos. I vigila que tampoc has de quedar-te curt. Per tant, pot ser que el més difícil per a mi hagi sigut, en certa forma, no?, preparar el contingut i tindre en compte que tot ensamblar-ho bé i calcular que vaig a durar aquests 55 minuts. Tampoc és que m'hagi sigut especialment difícil, em refereix, però has de tindre-ho en compte. Ha hagut vegades que estava fent una entrevista i segons estava acabant m'estava donant compte que me quedaven encara 8 minuts i sols me quedaven 2 preguntes per fer-li, i de vegades que estaven pegant tal xarrau que, vamos, he reduït quasi la meitat de preguntes. Aleshores, en la ràdio no és tot sentar-te davant del micròfon, xerrar i ja està, sinó que has de tindre en compte el timing en tot moment, els continguts que estan passant, no?, els continguts que vas a fer, i clar, al estar jo soles, perquè el programa el feia jo soles, és a dir, no tenia més col·laboradors parlant en el programa, tenies que estar parlant i a la vegada donant-te compte del que estaves dient, no?, i a veure si hasta t'enrotllaves més o menys, depèn del temps. Així, a cada cosa que anaves introduint, anar pensant quan t'anaves enrotllant o no. Aleshores, el tècnic de so t'he preparat les cançons que tu li has dit, en els moments que tal, no sé quantos, i aleshores el cristal, ja vos dic que és molt important, perquè jo és quan li indique tal, no?, jo li indique aixina per a que me passen a millor a la següent capçalera. O quan està en la capçalera l'indica aixina per a que me baixi el volum. O quan introduïsc una nova cançó i la posa en el programa aixina per a que ja me talli a mi. I una cosa que no sabia i és molt interessant és això que vos he contat abans. Hi ha un botó en el que jo, si manté impulsat, per la ràdio, diguem, no se m'escolta, però jo sí que puc parlar amb el tècnic per aclarir qualsevol cosa. I aleshores, com ha sigut l'experiència, Hitor? Doncs l'experiència està molt bé, jo personalment m'ha agradat moltíssim perquè he conegut un format que no coneixia des de dins, que m'aveia molt explorar i experimentar, perquè ja vos dic, n'hi ha diferències del primer programa a l'últim. Coses que al principi no havies pensat, fas un programa i te dones compte que, bueno, a lo millor així convendria posar una altra cançó o així posar una capçalera en lloc de començar directament. I aleshores jo este programa m'ho he pres aixina. Ha sigut un programa en el que estava jo soles, un programa experimental i un programa per a llançar-me i conèixer el format. I ja vos dic que ha sigut molt enriquidor, han sigut soles 6 programes perquè jo volia fer un estiu, perquè ja en unes setmanes ja tornem cap a Castelló al jaleo, i pues al fer-ho en Ràdio Altea vas dir, pues mira, jo vull emmarcar-ho per al temps d'estiu. I així ha sigut, simplement destacar això, aquestes diferències al directe en Twitch, no?, o en alguna xarxa social que tens aquest feedback instantani i és això el que te dona el contingut, a diferència d'un mitjà com en la ràdio, no?, que el contingut has de preparar del tu i el feedback ja ve després quan eixes de la ràdio i això ja t'envien un WhatsApp, que guapo el programa, i tu, pues gràcies. Jo molt content perquè he acabat assolint l'objectiu que m'havia plantejat, no?, que era conèixer el format, i la veritat que l'he conegut, m'ha agradat molt, m'ha enamorat i de segur que no serà la meva última experiència en ràdio. I ja vos dic, per a que vulgui escoltar, bàsicament hem parlat en cada programa d'una xarxa social. El primer programa va ser de YouTube i vam parlar després amb el coneixement de Fonosa, el segon de Twitch i vam parlar amb Nacho Sarbacho, el tercer de TikTok i vam parlar presencialment amb Maria Mandarina, el quart de Spotify i vam parlar amb Aina Montferrer, el cinquè de Facebook i webs relacionant amb el periodisme i vam parlar amb Emma Tomàs, i este sisè, senyores i senyors, que s'emet demà dimecres 28... 28? A quina? 25.
Si estàs veient este vídeo el dimarts, demà s'emet l'últim programa i no l'he pogut fer en directe i no és la primera vegada que passa en el programa. N'hi ha vegades que no te quadra la setmana o no pots fer-ho, però des de la ràdio m'han donat la possibilitat de que si alguna setmana no podia fer-ho en rigorós directe, doncs el gravava quan tinguérem un moment, tot d'una seguidet, i així el dimecres a les 12:05, pum, se posa el programa. Demà dimecres 25 a les 12:05 s'emet un programa d'Instagram que parlarem amb Cabra Fotuda presencialment, i la veritat he de dir-vos que ho hem gravat este matí i ha sigut brutal. No m'agradaria destacar un sobrealte, però crec que sense dubte és el programa més entretingut, sobretot per això, perquè Cabra Fotuda ha pogut vindre presencial i la primera part del programa també l'ha fet col·laborativa amb ell, i ja veieu, quan dues persones així de salaes mos convoiem i estem xerrant i tal, podríem estar planant un programa de 14 hores. Així que bé, si vos interessa conèixer alguna xarxa social que no coneixíeu o conèixer més sobre alguns dels creadors de contingut en valencià que he anomenat i que han passat per la ràdio, doncs podeu escoltar els meus programes que vos deixo a la descripció, i també teniu en l'apartat de podcast i ràdio del web poblet.info el meu podcast. Així que crec que avui no tinc molt més a dir. Avui justament no m'he preparat cap guió, he volgut que fora així el xerrau improvisau i segurament m'estaré deixant alguna cosa que volia comentar, però res, bàsicament com a conclusió, que ha sigut una experiència que m'ha agradat moltíssim, que tornaré a repetir, espero que més pronte que tard podeu escoltar-me per alguna altra ràdio, i que gràcies a tota la gent que m'ha escoltat, no? Perquè ha sigut molt bonico, jo que sé, quan estava pel carrer, a gent d'Altea, no? Tant que vosaltres podeu escoltar-ho en la web, també es podia escoltar en la web en directe, i gent de xarxes que no era necessàriament d'Altea o Rodalies, doncs l'ha escoltat i també m'ha felicitat, o sigui que moltíssimes gràcies, m'alegre que vos hagi agradat, que m'esplaie també per la ràdio, i res, que el pesat este se despedís, que encara que he estat 2 setmanes fora de YouTube, al final vos pegue les xapes per tot lloc, saps que estic hasta en TikTok i tot. Que te canses del meu careto en YouTube dels meus vídeos de les meves xapes, te'n vas a Twitch i m'escoltes una altra xapa, que estàs fart i entres a TikTok, encara t'apareixerà un vídeo meu, i si damunt ja estàs fart i estic fart dels mitjans d'estos nous. Vaig anar al tradicional que no estarà al pesat este, pues encara enxufaràs la ràdio i estaré jo parlant. Però res, jo a tope com sempre amb el contingut, sempre sense parar, sempre fent coses. I pues això, que me teniu pa bon rato. Moltíssimes gràcies per veure el vídeo, espero que vos hagi agradat i vos hagi apropat més un poc este format de ràdio. Qualsevol pregunta o idea per a vídeo molt important, si teniu qualsevol idea que vos molaria que provara, deixeu-me-la als comentaris perquè pues, estic en procés de fer idees. I que ens veiem, si tot va bé, el pròxim dimarts en un nou vídeo. I recordeu, demà, dimecres, dia 25 a les 12:05, el programa en Ràdio Altea amb Cabra Fotuda, i podreu escoltar-ho a la carta al web de Ràdio Altea. Així que res, moltíssimes gràcies per tot i ens tornem a veure en el pròxim vídeo. Adeu! El que jo vull és que